i som a temps, que mai és tard. Com podria... L'Elna té una imaginació desbordant, o això és el que diu sempre el seu pare. Li encanta llegir, envoltar-se de música, cantar, ballar sense que ningú la vegi, fer riure els seus pares, jugar. Ella jugaria sempre. I no entén per què la gent, quan es fa gran, s'oblida de com es juga. L'Elna es fixa molt en els grans. Diuen moltes coses i no sempre les entén totes. Portes la vida als ulls, li ha sentit dir al seu pare més d'una vegada. I sempre que li ho sent dir, li fa la sensació que el seu pare vol deixar de saber tantes respostes i vol tornar a fer-se més preguntes. Què hi ha dins de l'aigua que la fa ser de color blau? Els núvols floten? Com es dibuixa un petó? L'Elna té una imaginació desbordant. S'ha imaginat tants cops parlant amb els animals que de vegades li sembla que ho pot fer. Xerra amb els dofins i els lleons marins i els demana que li ensenyin el camí fins a una illa secreta. Una illa on és estiu fins i tot a dins l'hivern i on es pot descobrir un univers tan sols en un badall. Surten fruits si bufes un desig honest, li diu sempre el seu pare amb una carícia. Ella tanca els ulls mentre l'envolten tot de petits estels que li compliran els desitjos. Riure i jugar, i que tothom rigui i jugui. A l'Elna li encanta envoltar-se de fades, d'éssers màgics i de contes. Els convida a tots a fer el camí amb ella, siguin com siguin i vinguin d'on vinguin. Perquè l'Elna és de les que pensa que sempre hi som a temps, que mai és tard i que val la pena caminar sense presses. El que ens surt del cor és de veritat, li ha sentit dir al seu pare més d'una vegada. I mentre corre sense importar-li com és l'altre, l'Elna hi pensa i no entén que del cor puguin sortir coses que siguin de mentida. A l'Elna li encanta veure el món des de les altures, des d'on es veu tot. I malgrat l'avisen, no es para mai a pensar en la caiguda. Com pot pensar-hi si està ocupada pensant en la pujada? I l'Elna enfila una escala al mur. L'enfilaria tots els murs que es trobés i li plantessin cara. I si pogués, pujaria més amunt, com pugen les papallones un cop deixen de ser erugues, per veure bellesa a tot arreu, perquè a dalt hi ha estels i ocells, a dalt s'hi pot volar, s'hi pot sentir el vent de cara. L'Elna s'ha imaginat tants cops volant que de vegades li sembla que ho pot fer, i de tant volar acaba nedant, perquè algú sap on acaba el cel i on comença el mar? Vist així, és infinit el mar. Com ho fas? Sovint li pregunta el seu pare. El secret és que no hi ha secret, li respon ella. Es tracta de deixar-se endur, gaudir del moment sense pensar en el demà o en el que toca o no toca. Per a ella és tan senzill com inevitable. Portes la vida als ulls, li diu l'Elna al seu pare mig adormida. I mentre l'embolcalla, a ell se li escapa un somriure i li contesta: com podria no agradar-me compartir amb tu el món?